Hola, què tal? Molt bona tarda. Els sindicats Comissions Obreres i UGT engeguen un pla d'accions i entrevistes amb representants polítics i empresarials per consensuar una proposta que reactivi la indústria al Vallès Occidental. Una proposta que després traslladaran als governs català i espanyol i que de seguida us expliquem amb més detall. Serà després del sumari. Terrassa s'ha tornat a mobilitzar un any més per col·laborar activament amb la Marató de TV3. Durant tot el cap de setmana s'han organitzat més d'una vintena d'actes per recaptar diners per aquesta iniciativa solidària. La Fira d'Hivern torna a la Rambla per tercer any amb una oferta més àmplia i variada que en anteriors edicions. Una trentena d'artesans oferiran els seus productes fins al 6 de gener. El Club Egara s'ha proclamat campió de Catalunya després de guanyar aquest diumenge el Polo per 3-1. És el 20è títol per als ratllats que no l'aixecaven des de feia 5 anys. UGT i Comissions Obreres reclamen una política industrial més activa per a la comarca. Segons els sindicats, en els darrers 6 anys s'ha destruït el 30% de la indústria al Vallès Occidental. Aquest dimecres es manifestaran a Sabadell donant el tret de sortida a una sèrie d'accions i entrevistes per reivindicar més implicació política i pal·liar aquesta dramàtica situació. Una manifestació aquest dimecres a Sabadell marca l'inici d'un calendari de mobilitzacions que es perllongaran durant el primer semestre de 2014. Els sindicats Comissions Obreres i la UGT convoquen a tots els treballadors i treballadores de les empreses de la comarca, sobretot les que estan patint un expedient de regulació d'ocupació, Ficosa, Panrico o Alstom, per citar-ne només tres, el proper 18 de desembre a 6:45 de la tarda a la Fira de Sabadell, per anar en comitiva fins a l'Ajuntament de la ciutat. Aquest és el punt d'inici de tota una sèrie d'accions per reivindicar, davant la Generalitat i el Govern de l'Estat, la política industrial i les inversions que la comarca necessita per revertir la situació i sortir de la crisi. I a començament d'any, en el primer semestre, hem de situar una sèrie d'accions que han de culminar amb una proposta consensuada. Els dos sindicats anuncien reunions amb representants de la política, l'economia, universitats, associacions i també de la patronal per arribar a un màxim consens. Nosaltres no descartem incorporar, evidentment, a les patronals amb aquest consens, que jo crec que també ha de ser fita seva de remuntar el sistema productiu al Vallès Occidental. La primera d'aquestes reunions podria ser amb els 23 alcaldes del Vallès Occidental a principis de gener. El nou model hauria d'estar basat pensant en el valor afegit, la innovació i la investigació, aprofitant les universitats i donant contingut als 100 polígons industrials i la mà d'obra formada que està a l'atur al territori. Els líders sindicals expliquen que la crisi ha colpejat de manera especialment cruel la comarca. Calculen que en 6 anys de crisi s'ha destruït el 30% de la indústria al Vallès Occidental. Firmes com Sony, Sanyo o Sharp han desaparegut o continuen amb plantilles molt reduïdes i amb condicions laborals precaritzades. Aquestes grans marques cal afegir milers d'autònoms i multitud de pimes que també han desaparegut sense fer soroll. Cap de setmana solidari per col·laborar amb la Marató de TV3. Terrassa s'hi ha implicat amb més d'una vintena d'activitats per ajudar a fer créixer el marcador del programa, que enguany ha arribat als 9,5 milions d'euros. Terrassa s'ha tornat a mobilitzar un any més per participar activament amb la Marató de TV3. La ciutat ha mostrat la seva cara més solidària i durant tot el cap de setmana s'han organitzat més d'una vintena d'actes per col·laborar i ajudar a fer créixer el marcador del programa, que enguany ha anat dedicat a les malalties neurodegeneratives. L'activitat més original de la jornada l'ha protagonitzat el pintor Alfons Cruz, que s'ha submergit a la piscina del Club Natació Terrassa per elaborar en pintura subaquàtica el quadre El tremolor sota l'aigua, que posteriorment s'ha subhastat entre els assistents. És importantíssim. En aquest any, en aquest cas han sigut les malalties neurodegeneratives, hem de pensar que l'esperança de tots els malalts és la recerca que els ha de millorar la seva qualitat de vida, els ha de millorar el seu estat i fins i tot la seva curació. I això només ho podem fer entre tots. Abans, les corals Tons i Sons i Mig To han posat la nota musical a la jornada. L'escola de cuina SU 2311 també ha col·laborat amb l'elaboració de galetes de xocolata i taronja, que s'han venut a la plaça Vella i s'ha destinat tots els beneficis a la Marató. Com en els darrers anys, l'escola Bet també s'ha sumat a la iniciativa amb una xocolatada al pati del col·legi.
Aquesta 22a edició de la Jornada Solidària s'ha dedicat a la lluita contra les malalties neurodegeneratives. Des de la Marató es destaca que aquestes patologies són incurables i algunes d'elles mortals, però poden tenir tractament per alentir les greus limitacions que produeixen. El programa recorda que no és una malaltia de gent gran, sinó que poden afectar persones de qualsevol edat des de la infància. Continuem parlant de solidaritat perquè el Gremi d'Hostaleria de Terrassa ha recollit llet en pols per a nadons durant tot el dissabte, un dels productes que més necessita el rebost. A més, de cara al Nadal, el Gremi farà un dinar solidari per a les persones més desfavorides. El Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca ha organitzat un dinar de Nadal solidari el dia 25 de desembre per les persones més desafavorides de la ciutat. El Teatre Alegria convidarà a dinar unes 60 persones, procurant que principalment hi vagin els nens. Durant tot aquest dissabte, el mateix gremi ha fet una recollida d'aliments que anirà destinat al rebost solidari. Un cop es va fer el recompte i la distribució del gran recapte, el rebost va fer una crida a donar llet per a nadons, el producte que més faltava. Bàsicament perquè és el producte més car i és el més difícil. Aleshores, nosaltres intentarem avui, durant tot el dia, doncs, fent activitats i demés, recollir llet d'aquesta o donatiu, perquè entenem que és un producte car, per poder comprar i gestionar compra massiva de llet. El restaurant Cafè Teatre ha recollit els pots de llet de continuïtat. Al matí s'ha fet un vermut musical i a la tarda una cantada de Nadales a càrrec del grup Bon Dia del casal Anna Murià de Terrassa. Tot plegat, una prèvia del que serà la gran recollida d'aliments més endavant. Aleshores, el rebost ens va agrair molt aquesta activitat, però ens va demanar si la podíem traslladar en un moment en què ells necessitessin més gènere, per dir-ho, més comanda. Ara, amb les festes de Nadal, la gent és molt més sensible i molt més solidària i té aquest esperit més de compromís, i aleshores doncs, ells tenen el rebost més o menys ple fins febrer, maig, que és quan nosaltres organitzarem aquesta campanya. Durant tot dissabte, el mateix restaurant ha repartit caldo calent i ha donat cafè gratuït per tothom. Fins al 6 de gener, la Rambla torna a acollir la Fira d'Hivern. Aquest any l'oferta és més gran i variada i, a més dels paradistes terrassens, hi ha d'arreu de Catalunya. A la carpa que s'ha instal·lat es pot menjar xocolata cada tarda i portar joguines per a les famílies amb menys recursos. La tradicional Fira d'Hivern torna per tercer any a la Rambla amb una oferta més gran i variada que la d'anteriors edicions per la participació rotativa de paradistes procedents de fora de Terrassa. Aquest divendres al vespre, la trentena d'artesans que ocupen la part central de la Rambla acabaven de muntar els seus comerços, que estaran oberts fins al 6 de gener entre les 10 del matí i les 9 del vespre. Hi ha una part de la fira on la gent que hi ven és artesans de Terrassa, gent de la nostra associació, i llavors hi ha gent de fora, d'arreu de Catalunya, que una miqueta són els que cada any van venint diferents i donen un aire diferent a la fira de novetats. No repeteix la fira d'un any per l'altre, perquè anem fent rodar la gent que ve de fora. D'aquesta manera, doncs, la fira és més diversa i cada any hi ha articles diferents. Que sí que esperem que la gent, doncs, aquests dies de Nadal agafi una miqueta d'embranzida i sí que vinguin i que comprin coses, i que, bueno, i que aquests dies doncs acompanyi, no?, una miqueta més la venda. Esperem que sí, que xuti. L'Associació d'Artesans celebra l'encaix definitiu en la ubicació a la Rambla. Aquest any la fira oferirà cada tarda xocolata en una carpa on també es recolliran joguines solidàries per a famílies amb pocs recursos. També es farà un taller de llufes el dia 28. El regal estrella és el sorteig d'un cap de setmana per anar a PortAventura per una família de 4 persones. En el sorteig s'hi podrà prendre part a partir de la compra de 5 euros. Aquest diumenge, la majoria de comerços del centre de Terrassa han obert les seves portes. Els botiguers noten, però, que aquest any la campanya està sent més fluixa que en temporades anteriors. Confien que la gent s'animi un cop cobri la paga extra de Nadal. Diumenge de comerços oberts a Terrassa. Les botigues del centre han decidit aixecar la persiana, tot i ser festiu, i utilitzar la campanya de Nadal per remuntar les vendes. Aprofitant que és un dels diumenges en què la Generalitat autoritza obrir, han estat pocs els comerços que han fet jornada de descans. Les botigues reconeixen que la campanya de Nadal d'enguany ha estat més fluixa que en temporades anteriors. Per nosaltres
No ha començat gaire bé, una mica més s'ha animat, però esperem que la setmana entrant, quan la gent cobri l'extraordinària i que s'acosta a les festes, llavors és quan se'ns anima. Sempre és l'última hora, eh? Cada any passa el mateix. Al principi va un poco floja, al principi de mes, però ara parece que se está animando. Y todo el mundo viene con ganas de comprar. Bueno, hem decidit obrir diumenges, el problema és que tanquem al migdia per la poca afluència de gent. Perquè a comparació de l'any passat, econòmicament, es va fer més i estem veient que aquest és una miqueta més fluix. Llavors tanquem. L'obertura ha permès als usuaris adquirir les compres amb major tranquil·litat i per als comerços ha estat una bona oportunitat de millorar les vendes abans de les festes nadalenques. Aquest dissabte, la FAB s'ha reunit per renovar el seu reglament intern. 18 anys després de la darrera modificació normativa, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha decidit adaptar el seu funcionament a les necessitats actuals de la ciutat. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte al matí una assemblea extraordinària per modificar i adaptar el nou reglament de règim intern de la Federació. L'última modificació de la normativa datava en l'any 1995 i 18 anys més tard s'ha volgut adaptar-la a les necessitats actuals de la ciutat. Aquest canvi en la reglamentació permetrà tenir una federació més àgil en el funcionament. Y lo que hemos hecho ha sido, con la experiencia, y después contemos una junta muy amplia, es con esta experiencia de estos dos años y de acuerdo con acordado en la asamblea anterior, es adaptar la normativa de funcionamiento interno a las nuevas necesidades que se tienen actualmente y a la nueva forma de participar. En el nou reglament s'hi ha afegit un nou capítol referent a la renovació de la Junta Directiva, de manera que ara serà més democràtica. El president de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, Emiliano Martínez, destaca que cada barri de la ciutat té unes característiques diferents. Cada realitat territorial té una seva peculiaritat i cada ciutat té la seva peculiaritat. Per exemple, en Terrassa, d'entre 5 barris que tenim, si mires en cada associació és un món diferent. I aunque mires els estatuts, no tots són iguals, ni la forma de funcionar, ni les demandes ni les necessitats que planteja. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa reunirà de nou el primer semestre de l'any que ve per fer l'assemblea ordinària i marcar les noves línies de treball de cara al 2014. Iniciativa per Catalunya Verds ha celebrat aquest dissabte a la tarda un acte de campanya amb Salvador Milà i Ernest Urtasun, els dos possibles candidats a les eleccions europees que se celebraran el proper mes de juliol. Els ecosocialistes estan immersos en un procés de primàries obert fins al dia 21 de desembre que els portarà a escollir el relleu de Raül Romeva al Parlament Europeu. Milà i Urtasun han explicat les propostes de les seves candidatures a la militància del partit i han descartat fer un front sobiranista unitari per a aquests comicis. Del capitalisme financer global contra... Nosaltres plantegem un front per una Europa social, una Europa democràtica, una Europa que reconegui el dret a decidir, però que en definitiva no permeti que continuï més la destrucció de l'estat del benestar, dels serveis públics. I això Catalunya ha estat un alumne avantatjat. I aquí nosaltres estem plantejant la necessitat que hi hagi una gran candidatura que assumi el conjunt de forces de l'Esquerra Alternativa, no només Iniciativa Esquerra Unida i Izquierda Unida, sinó també qui puguin estar a totes les forces, des de Nova, la Junta, Compromís, Eco, que puguin anar tots a una gran candidatura i també molt important, i això insistim molt nosaltres, que aquesta candidatura pugui tenir també una expressió dels moviments socials que en els darrers anys a l'Estat i a Catalunya han sigut molt importants. Arriba a Terrassa una iniciativa que ofereix llibres a canvi d'accions solidàries. 1.010 maneres de comprar sense diners és un projecte col·lectiu per promocionar la cultura lliure, el voluntariat i el consum col·laboratiu. Adquirir llibres a canvi d'accions. Aquest és l'objectiu de la iniciativa 1.010 maneres de comprar sense diners, un projecte col·lectiu per promocionar la cultura lliure, el voluntariat i el consum col·laboratiu. Amb el lema «Les coses no són gratis, però es poden comprar sense diners», proposen comprar llibres a canvi d'accions, com per exemple fer-se donant de sang o donar una abraçada a un desconegut. L'objectiu una mica és la promoció del voluntariat, la cultura lliure i bueno, ajudar una miqueta, ara que són èpoques de màxim consum, doncs intentar contrarrestar amb accions que siguin de col·laboració. Durant dos mesos, aquesta iniciativa terrassenca ha recollit més de 500 llibres de donants anònims de la ciutat. Dissabte que ve, des de les 5 de la tarda i fins a les 9, tornaran a repetir l'acció a la plaça Salvador Espriu. Comencem els esports amb hoquei herba, concretament amb el Campionat de Catalunya, títol que finalment s'ha tenyit de color terrassenc i és que el Club Agara ha guanyat el Polo a la final disputada aquest diumenge.
El Club Egara s'ha proclamat campió de Catalunya després de guanyar aquest diumenge el Polo per 3-1 en la final disputada a l'Eduardo Duhalde. És el 20è títol per als ratllats, que no l'aixecaven des de feia 5 anys. El conjunt de Patricio Kinnan va accedir a la final després de derrotar dissabte el Futbol Club Barcelona per 5-1 en una de les semifinals. Els del Pla del Bonaire van ser molt superiors, així com el Polo, que va golejar 6-0 al Júnior. En la final, l'Egara s'ha avançat amb 2 gols d'Edi Tubau i Guillem Fustagueres. David Alegre ha retallat distàncies per al Polo, però Marc García Chicote ha sentenciat amb el tercer gol. Venimos con mucho hambre. El club está necesitado de títulos, los jugadores, y creo que los jugadores, después del esfuerzo que hicieron, que desde el 25 de agosto que estamos entrenando sin parar, ¿sí? Este era un broche de oro y una necesidad que tenían, y se los agradezco de corazón todo el esfuerzo que hicieron. Un títol que, tot i ser menor, deixa ben clar les intencions d'aquest equip que aspira aquesta temporada a guanyar la Lliga i la Copa. I en hoquei herba femení, tant Egara com Atlètic han guanyat els seus partits i s'han pogut classificar entre els 6 primers equips. Asseguren així la seva permanència i podran lluitar pel títol de Lliga. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha tancat la primera fase amb una derrota i iniciarà la segona fase en quarta posició, això sí, en llocs de descens. Club Egara i Atlètic han aconseguit la classificació per al top 6, després de guanyar aquest diumenge l'últim partit de la primera fase. Així doncs, tenen la permanència assegurada i lluitaran pel títol de Lliga quan es reprengui la competició. El conjunt del Pla del Bonaire estava obligat a aconseguir la victòria davant del Taburiente i esperar que el tennis no ho fes en la seva visita al camp de la Reial Societat. I totes dues combinacions s'han produït, perquè les ratllades han vençut 2-1 i les càntabres han perdut 7-0. Carola Salvatella, als 19 minuts, ha posat per davant l'equip d'Adrian Loc. Les Canàries, que encara tenien opcions de classificar-se, han donat emoció al partit amb el gol de l'empat de Maika de Jager en l'últim minut de la primera meitat. En la segona part, les ratllades han anat a buscar el segon. En el minut 43 s'han tornat a posar per davant amb un gol de Laura Acosta de penal córner. Les visitants, però, no s'han donat per vençudes, però Mariona Giravent ha evitat l'empat amb les seves aturades. Sí, estamos en el grupo de arriba, que lo que queríamos, pero realmente hemos también conseguido tener un grupo sólido, un grupo que trabaja muy duro cada semana durante los entrenos, y lo que acabo de decir las chicas, eso es lo que nos ha ayudado a estar donde estamos en el grupo de arriba, sino el trabajo de las chicas semanal, y eso es donde más hemos mejorado, y aprender de lo que hemos trabajado en esta primera vuelta por estar aquí arriba, de ponerlo en la segunda vuelta y mejorarlo para intentar estar en playoff. El Club Egara iniciarà la segona fase amb 3 punts, ocupant la 5a posició. L'Atlètic, que ha guanyat 1-3 l'Alcalà, ha acabat 5è, però reprendrà la segona part de la competició en l'últim lloc amb 2 punts. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha tancat la primera fase amb una derrota, en caure 2-1 amb el Polo. El conjunt de les Pedritxes acaba penúltim, però iniciarà la segona fase en 4a posició, amb 4 punts, això sí, en llocs de descens. I en futbol, empat a 0 en el darrer partit disputat pel Terrassa, un resultat que no fa justícia al joc mostrat per l'equip de Miqui Carrillo contra el Castelldefels. Els egarencs, quarts a la classificació, visitaran el líder, l'Europa, diumenge que ve. El Terrassa s'acomiada de la seva afició amb un empat a 0 contra el Castelldefels en el darrer partit de l'any a l'Olímpic. Tot i fer una bona primera meitat, l'expulsió d'Oriol Dot en el segon temps ha acabat amb qualsevol opció dels de Miqui Carrillo. El punt, però, els permet mantenir-se una jornada més en zona de play-off, ocupant la quarta posició amb 31 punts. Gallar, sens dubte, ha estat el jugador més desequilibrant del Terrassa. Una rematada seva al travesser en els primers minuts ha estat a punt d'avançar el seu equip. Després, el protagonista ha estat August, que ho ha aturat tot. Jaime, però, ha estat a punt d'aprofitar un error del porter visitant. Javi González també ho ha provat amb un fort xut. Sergio Prieto, amb una rematada que ha acabat sortint a córner, ha disposat de la millor ocasió del Castelldefels en els primers 45 minuts. En el segon temps, els visitants han buscat més la porteria d'Ortega. Una arribada de Gilberto, ben resolta pel porter terrassenc, ha estat la millor oportunitat. El Terrassa ho ha provat mitjançant Carles Montoro, tot i que una de les seves jugades ha acabat anul·lada per fora de joc de Juancho. L'expulsió d'Oriol Dot, per doble targeta groga, ha reduït les opcions egarenques en els últims 25 minuts. Penso que hem perdut 2 punts. Penso que ha sigut una de les millors parts d'ocasions, d'arribar fàcil, però si no marques, bueno, el futbol et dic que el futbol és arribar, marcar, no hem marcat la primera part, amb l'expulsió es complica el partit, però bueno, fins al final hem intentat,
hem lluitat fins al final, ha de ser heroica, a veure si podíem marcar. No ha arribat al gol, però quan a nivell, amb tanta intensitat, quan esforç, content amb els jugadors, amb l'equip. Diumenge, el conjunt de Carrilló visita el líder, l'Europa, en l'últim partit de 2013. Marxem fins a Sant Cugat. La població vallesana ha recuperat un edifici emblemàtic, el celler corporatiu. Construït el 1921, aquest celler modernista acull una exposició permanent sobre el procés d'elaboració del vi i el seu context històric. El celler cooperatiu torna a la ciutadania. L'edifici modernista ha reobert aquest divendres les seves portes per incorporar-se als equipaments culturals de Sant Cugat. Per nosaltres és un dia molt important. Recuperem aquest celler modernista, celler datat de l'any 1921, i amb molta il·lusió perquè li podem donar una utilitat en una ciutat que té activitat cultural, activitat molt diversa, i aquest és l'objectiu, que sigui i formi part del museu de la ciutat, però sobretot també que sigui un monument molt participat per la ciutadania i molt volgut per la ciutadania. El celler, declarat bé cultural d'interès local per la Generalitat i ja museïtzat, acull una exposició permanent que explica el context històric, el procés d'elaboració del vi i l'evolució del projecte del celler que va dissenyar César Martinell. Com a net, estic molt content perquè és un altre dels edificis de l'avi que torna a la vida. I com a arquitecte m'agrada molt que es posin en valor els edificis tecnològicament antiquats. Avui en dia les coses han canviat, però està bé que... Això és arqueologia tecnològica. Amb una festa d'inauguració oberta a tothom, el celler torna a ser un espai d'ús per a la ciutat. Actualment, molts grups aposten pel micromecenatge per poder gravar els seus treballs. És el cas del duet barceloní Monsieur Cactus, que a través de la plataforma Verkami demanen 2.000 euros per produir, editar i gravar el seu primer disc. El grup ha presentat a Terrassa aquesta campanya de crowdfunding. Els dos músics ho han fet divendres a la sala de teatre dels Amics de les Arts. Albert Gualsibeira i Àlex Martín és una formació sorgida del submón del cabaret barceloní. Les seves cançons mostren un món eclèctic i esbojarrat, ple d'humor i somnis. Després de la rebuda que va tenir el seu primer EP i el seu pas pel concurs Sona Nou, els dos músics han decidit embarcar-se en aquesta aventura. La seva intenció és fer la preproducció del disc aquest Nadal per poder començar la gravació i l'edició entre gener i febrer del 2014 i treure el producte al març. Tothom que hi vulgui col·laborar i fer aportacions pot precomprar el disc a través d'internet. El nostre futur és a Barcelona, que seria segurament una tenda de roba vintage. Aquest dissabte han començat al social les tradicionals sessions de Quinto. Els amants d'aquest joc, que ja té 45 anys d'història, tindran sessions fins l'11 de gener, tots els divendres, dissabte i dies festius. Com cada any, el Centre Cultural El Social ha obert les ja tradicionals sessions de Quinto. Des d'aquest dissabte 14 i fins l'11 de gener es podran seguir les sessions tots els divendres, dissabtes i dies festius. Aquest és un joc amb molta tradició a la ciutat i s'ha convertit en una cita ineludible per a molts terrassencs cada any per aquestes dates. De fet, el Quinto del Social fa prop de 45 anys que es realitza i cada any aplega jornades amb més de 600 jugadors diaris. Sí, nosaltres ja ens ho agafem com dues qüestions diferents, diguéssim. Una és una tradició, que és per la majoria de coses que es fa al Quinto, i la segona és per recaptar diners per poder tirar la casa endavant, no? Diguéssim, per poder tenir diners per fer obres o per fer qualsevol cosa que sigui necessària a la casa. Les sessions de Quinto s'acabaran el dia 11 de gener amb una gran festa on es repartirà una televisió, un lloro i una samarreta del Barça signada, entre d'altres regals. Els jugadors del Quinto cada any són més fidels a la tradició. Venim tot el Nadal, totes les festes, i és una tradició de les festes de Nadal. Bueno, sempre es perd, però encara que piquis poca cosa ja et fa il·lusió. Sí, venim amb la família des de fa temps, des que érem petits, i normalment venim cada any, sí, aquí. Durant les festes de Nadal, el Centre Cultural El Social ofereix activitats per a tota la família, des de sessions de l'Obra dels Pastorets, la Cavalcada dels Reis o les visites del Patge Xiu-Xiu a la ciutat.
Un any més, i com ja és tradició per aquestes dates, la companyia de teatre Protagonistes Nosaltres, de Fopart, ha presentat un nou muntatge. L'obra s'ha representat aquest diumenge al Centre Cultural. L'alcalde Jordi Ballar, acompanyat del tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Antoni Salvador, han assistit a la representació. A les fosques ens explica una història d'amor a través d'humor, música, en directe i teatre. Amb aquest espectacle ens acomiadem. Teniu més notícies al terrassadigital.cat. Fins demà, que vagi molt bé.